Bé, doncs, tenim una estona per si voleu dirigir-nos preguntes, comentaris. Crítiques. Crítiques, m'apunten per aquí. Eh, bueno, el, el, la, la, recerca que heu fet vosaltres, eh, el, el grup era que estem en primer i segon grau, no creieu que aquests, bueno, les persones, eh, si haguessin, eh, tingut, haguessin estat en tercer grau o llibertat condicional eh, i haguéssiu fet l'estudi d'ells una vegada, eh, haguessin passat de tercer grau i ja haguessin sortit, la resistència no hagués estat més baixa de la que, de la que ha estat? No sé si m'he explicat. <laughs> Crec que sí, no? Dius que d'alguna manera ben sedici sí, el tercer grau pot afavorir, per, pel fet de fer un retorn progressiu a la comunitat, pot afavorir una reincidència més baixa, sí. no? Sí. Això és el que una mica diu la literatura, sí, de, en la majoria de casos. Però hi ha vegades en què el sistema penitenciari, per diversos motius, per una, a vegades per una valoració del risc doncs, elevada, no corre, no corre el risc, entre cometes, de, de, de fer aquesta progressió, no? progressió a la, a, de retornar a la comunitat progressiva. Per això nosaltres dèiem la importància d'en aquest grup que hem titllat del risc, després veiem que, veient la seva reincidència, no tots ho són. Però clar, el que costa és discernir un cop ja hem seleccionat els que són del risc, quins acabaran o no reincidint. I com que són subjectes que ja tenen una trajectòria força complicada i complexa i, i difícil a nivell també de tipus de delictes que cometen, que són violents, doncs clar, això, això condiciona molt la presa de decisions en la penitenciari. Per tant, s'ha d'anar a finar més per tal de poder fer el que dius tu, no? De dir, hi ha persones en què ens, ens podem arriscar més perquè tenim instruments més fins que ens permeten detectar que segurament el risc en aquests és més baix que en els altres, no? i poder fer un un retorn progressiu a la comunitat, que és el que tota la literatura diu efectivament que és més adequat, no? Efectes de treballar el retorn a la comunitat i evitar la reincidència. Per això que dèiem abans també de que quan surda els primer, el primer temps després de sortir de presó, si es troba sense recursos, sense supervisió, és al moment de més risc també, com hem vist per les xifres, no? El primer any, segon any són els més difícils de de que no reincideixin. Hola, moltes gràcies a tots. La, la meva pregunta és pel David perquè no, no he acabat d'entendre del tot el model sobre, um, per, bàsicament, quina era la, la variable depenent que utilitzàveu um, perquè si era la reincidència futura i els entrevistau quan estaven a presó per un segon delicte, doncs havien reincidit. I després també utilitzau una variable que era um, si actualment tenien um, veiem que tenien l'oportunitat de cometre delinqüència però estaven ells a presó a, a, quin es, a, a quin moment es referia. I, bueno, i felicitar a les dues presentacions. Gràcies. Moltes gràcies. Eh, les variables dependents són la trajectòria delictiva, la comissió d'actes delictius al llarg de la seva trajectòria vital i estaven desagregades en delictes violents i delictes no violents. A més a més, van desenvolupar una altra escala, bastant òbvia per a una altra part, que era l'acumulació de tot, tot delinqüència general. Però no és una eh, no té una aspiració predictiva en el sentit de, de constatar si delinquiran novament, l'enfocament metodològic és un altre, és eh, veure si efectivament constatar, si efectivament la seva trajectòria delictiva es pot explicar pels riscos eh, en les tres eh, dimensions en les quals s'ha explicitat en la presentació i ben constatar que efectivament era així. No obstant, hi ha certes limitacions en la investigació, una d'elles seria replicar aquesta investigació amb un grup control per tal de comprovar aquells que no manifestin activitat delictiva si evidencien els mateixos nivells o diferents, la nostra hipòtesi i la literatura criminològica així en ho informa, la hipòtesi és que els riscos serien notablement inferiors per un grup de, de control que no haguessin delinquit o que haguessin delinquit en un altre tipus de delictes respecte a la variable, si tenien percepció d'oportunitats delictives en el moment actual. Totes les preguntes que feien respecte a l'actualitat, al moment actual, els eh, exhortaven als entrevistats a que es posessin el moment immediatament anterior a l'internament penitenciari. Això resultava en alguns casos una mica difícil perquè tenien llargues trajectòries d'internament, però si era possible en la major part dels casos, no tant per la vivència directa d'una llibertat plena, sinó per el gaudiment de permisos i la possibilitat de poder estar en contacte amb entorns eh, de llibertat. Feta aquesta explicació, una petita salvetat. A l'interior dels centres penitenciaris també es delinqueix i també hi ha oportunitats de delinquir. De fet, es delinqueix molt. Us animeu a alguna pregunta més? En el cas dels delinqüents que cometen delictes de violència sobre la dona o sobre la parella, com heu comentat, moltes vegades les condenes són curtes i els programes que els imposen dins de les presons no, eh, uh, no tenen temps de fer-los o d'acabar-los. Quina solució proposta proposaríeu? Sí, bueno, com ho heu comentat els dos estudis. Em... perquè, o sigui, condemnes més llargues perquè es puguin fer els programes, tampoc. No, no al revés. A, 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 veure, quan vam fer l'estudi sobre la reincidència amb per als alternatives, ens amb uns perfils de persones que estaven complint la mesura amb una mesura penal alternativa que no era molt, molt, molt diferent amb alguns dels, dels subjectes que després van entrar a presó. Hi ha un perfil que jo sempre el poso com a exemple quan vaig a les presons per comentar justament aquesta adaptació als programes d'individuals de tractament, que és el de la persona que entra per, per eh, trencament de condemna. I moltes vegades té que veure amb trencament d'ordres d'allunyament. Llavors, depèn del jutge, depèn del del, del del ja ho diré, del delegat que tingui, eh, depèn de moltes coses, una, uns podien entrar a la presó, els altres eh, aconseguien reconvertir allò en una amonestació per part del jutge i tot això no tornis a fer més i la, la condena continua en llibertat. Però quan tu miraves els perfils que hi havia al darrere, eren perfils molt similars, Llavors, hi ha un col·lectiu de gent que s'està derivant perillosament massa cap a la presó quan en realitat es podia fer algun tipus d'intervenció molt més intensiva. El problema és que hem de saber seleccionar bé aquestes variables perquè si, si, no, no es tracta d'actuar en llibertat o actuar dintre, es tracta de tenir molt clar de quin risc estem parlant. I si el risc és alt, no vol dir tancar, vol dir intervenir més. I per tant eh, el, el problema que tenim amb, amb presons és que estem acostumats a condemnes llargues amb, amb, amb moltes altres tipus de violències i amb, i amb aquesta història estem armats, però quan la condemna és curta i tenim que anar de pressa i tenim que donar una, una actuació ràpida ens costa amuntllar aquesta, aquesta situació. Llavors això s'ha de, de, de resoldre. I després pel tipus de delicte que estem parlant és un tipus de delicte que tendim a pensar que està contraposat a la víctima amb, amb, amb l'ofensor. I moltes vegades pensa, si jo la parto, estic protegint la víctima. I això no és directament relacionable. És a dir, s'ha de protegir la víctima, s'ha de treballar molt amb les oficines d'atenció a la víctima, però també el que hem de fer és adequar aquestes actuacions amb aquest tipus de persones molt concrets, perquè fixeu-vos el que estava dient el David, eh, el perfil que estava donant, les característiques, totes aquestes històries, són persones que, que van molt de pressa canviant aquesta situació. I llavors, si fins ara, fins fa 7 o 8 anys, eh, estàvem intervenint en comunitat i ho estàvem resolent, eh, bueno, la resposta potser no ha estat efectiva, han canviat, però no han trobat l'alternativa. El que han trobat és apartar-los una temporada. I el que us estem dient nosaltres és Vigileu perquè apartar-los una temporada no té uns efectes positius per a la societat. Al revés, els estem traient encara més irascibles i amb més possibilitats que passin coses. S'ha de fer algun tipus d'actuació que passa per programes molt adaptats a aquest tipus de persones, que passa per ficar moltes crosses, que passa per fixar-nos molt més en aquest tipus de violències que pot ser, que passa per treballar molt més l'entorn, que passa per protegir la víctima, i entendre que si ha demanat un ordre de protecció no podem estar en aquestes situacions de que ara sí, ara no, ara no sé qui era, no sé històries i tal que al final el que provoca és una desorientació brutal a la forta seguretat de les jutges, aquestes històries i tal i una sensació de que, pues que això no és tan greu i llavors es eh, tendeix a, a situar quan jo parlo amb els professionals et trobes aquesta situació, bueno però on queda la víctima? on queda la víctima? L'estem intentant protegir justament evitant que aquesta persona s'estigui tot un any tancada i pensant que tot és culpa de la seva dona sense que això hi hagi possibilitat d'haver-ho treballat. Això hem de fer alguna cosa que, que, de diferent del que estem fent, perquè no ens en sortim. La, jo crec que el gran avantatge que tenim d'aquestes històries és que això no és una situació que l'estem descobrint nosaltres, sinó que la gent ja ho està veient i està fent intens. Llavors, el, la primera virtut per poder solucionar un problema és que la gent reconegui que hi ha un problema. Jo crec que amb això eh, som una societat bastant madura i avançada en el sentit de dir, no ho estem fent bé, tenim aquestes històries, volem millorar-ho, com ho podem fer? Jo trobo, amb això sí que trobo molta actitud de, de voler fer coses, d'experimentar, però no, no, no hi ha una solució i a més a més nosaltres sempre parlem de probabilitat i, a, i això és molt complicat perquè que un jutge, un fiscal et demani si tres anys després d'haver signat aquell permís o aquell tercer grau, aquesta història d'aquest senyor no tornarà a tu no pots saber les oportunitats que ha tingut. I en termes més probabilístics no ens en sortirem. El que hem de tenir molt clar és que s'ha de fer un acompanyament i s'ha de tenir un cert control. I cada vegada això s'ha d'anar delegant més a la comunitat. No sé. Si me dejáis estaria aquí media hora. Bé, subscric el que acaba de dir el Manel en la seva integritat i jo apuntaria una mica més, que no és per, en absolut per corregir, no sinó per, per abundar més en el, que, en el discurs que el deia. El, els models vindicatius, els models purament retributius, que és el que és, lamentablement prima en aquest tipus de delictes des de fa uns anys, no estan aportant bons resultats. Sobretot eh, això, la gent surt molt rebotada i les seves trajectòries són curtes, però les seves reaccions també són de, de de corta metge. Eh, Què seria necessari? Doncs jo considero que el, el marge de maniobra, la discrecionalitat que tenen els jutges en l'aplicació de la llei hauria de ser informada. No només hauria de ser basada en l'aplicació estricta dels eh, termes jurídics, això s'ha de respectar, òbviament, però la seva decisió ha d'estar acompanyada, informada, i ha d'haver personal qualificat que ajudi el jutge a prendre la decisió. En última instància serà ell qui prengui la decisió. El nostre ordenament jurídic així ho estipula, i a mi personalment em sembla correcte, però l'aplicació estricta de, de la llei sense més no ens aporta bons resultats. Um, considero que la preparació tècnica dels nostres professionals i, i la, la possibilitat d'incorporar nous professionals al sistema de justícia penal és essencial per tal de millorar, per tal d'aconseguir bons resultats i en última instància de preocupar-nos de la víctima. És una forma, la millor forma de preocupar-nos de les víctimes. Hola, eh, se sent? Eh, tornant una mica a això que esteu dient d'aquesta gent que entra, no? de, que han comès un delicte de violència de gènere, bueno, que de fet ja no és el primer, sinó que és un trencament, que normalment és perquè incompleix amb l'ordre, Eh, el fet de, per el que jo entenc, eh, estic intentant eh, deduir és que el que es pretén és que es faci cada vegada més una classificació inicial en tercer grau. Bueno, podria ser molt correcta, però també hem de dubtar de recursos, cosa que mm, això no, no és veritat. O sigui, a, la, a la realitat després tenim com a molt hagi i poca gent més, que ja està, ja estan fent tot el que és la formació que demanen per mesures penals alternatives i realment bueno, crec que aquí falta molt més, no és simplement dir que bueno, eh, no està funcionant la manera com estan treballant a dins, no? jo penso que s'ha de veure moltes més coses. No? O sigui, eh, que falli o no el programa, això s'hauria de veure també, però sí que és cert que poder, hi ha una part també de que el fet de un senyor que ja és la segona o tercera vegada que comet un delicte d'aquesta índole, encara que siguin en tres o quatre mesos de presó, el fet que diguin, bueno, va, tercer, un tercer grau no? inicial, jo crec que per molts encara els reafirmarà més de que la culpable és la víctima, de que ells són unes pobres víctimes del sistema, bueno, que ja se sabe que, eh, com està muntada la llei, i aleshores això tampoc ens ajuda, jo, encara que sigui un tant cent no gaire gran, però n'hi ha casos vale, de gent que, com dieu, que no són delinqüents no, Allò de tota la vida, que eh, com a mínim li serveix, serveix el fet d'estar-se dos o tres mesos al temps que sigui, li, li serveix també de fet intimidatori. Eh, que moltes vegades mm, eh, si ha donat temps de treballar coses a dins poder sí que li serveix vale? a part del que pugui fer dins del programa mm, poder també estem parlant de que hi ha una manca de personal evidentment, no, poden estar fent, no podem estar fent dos o tres programes vigi alhora amb la qual cosa si ja s'ha iniciat un i el senyor acaba d'arribar o ja portem un mes o dos de programa, evidentment no es pot incorporar fins que, vull dir que hi ha moltes coses a tenir en compte. Jo penso que aquí s'ha fet un resum eh, molt ràpid i, i s'ha de veure des de dins bé tot el que, no sé, eh, penso jo. la meva opinió, eh? Bueno, és que has dit moltes coses i en principi no, no, no estaria, crec que em desacord amb... amb, amb estaria bastant d'acord amb tot el que has dit, però no, no veig que... És a dir, una primera qüestió, com comentaves el tema de, de, la classificació inicial en tercer grau, crec que no, no, no ha sortit d'aquesta taula, eh, aquesta idea, no ens, no ens devem haver explicat bé. Eh, penso que, agafant una mica els meus companys, en tot cas que m'acabin de, m'acabin d'assessorar, si no em deixo alguna cosa. No? Però una mica el que hem vingut a dir és que hi ha un procés de decisió sobre aquests, aquestes persones. Comença, el David feia un, penso que una aportació interessant que comença per la, per la mateixa decisió per part del jutge, que actualment un element de millora és que estigui més assessorat per, criminòlegs, per psicòlegs, per les figures que es considera adequat, que el jutge prengui una decisió més, més assessorada, no? i que la pena de presó no es converteixi en aquella reacció de la societat directa de dir anem a castigar per castigar, perquè això no sempre és la millor solució. Al contrari, a vegades al contrari. No, no vol dir que en algunes ocasions ho sigui, eh? o sigui necessària però en tot cas que aquesta presa de decisió de anem per mesures penals alternatives o anem per una pena de presó es faci una mica més de coneixement del cas a fons abans de passar a intervenir. Penso que dèiem això. L'altra qüestió que ha sortit és el, el tema de que un cop ja estàs a presó eh, es pugui fer una progressió, un retorn progressiu a la comunitat, que això sempre en principi és recomanable eh? però penso que aquí ens hem quedat. Penso, em sembla que estem bastant d'acord amb el que has anat dient tu, eh? Jo jo afegiria que més que el delicte, el que hauríem de de primar més són eh, la, les necessitats criminògenes del, del subjecte. I per tant, no és tan important el delicte, sinó de dir aquesta persona és del risc, com és el cas eh, nostre. Nosaltres no estem dient que aquestes persones hagin de sortir en tercer grau. Estem dient que s'ha d'intervenir de forma més intensiva i per tant els recursos s'han d'abocar aquí. Per què? Perquè si no aquestes persones reincidiran més. Però tot i així, la impressió que podem tenir a la societat, però fins i tot els professionals, és que si estan aquí en aquest grup és perquè el 100% estaven classificats del risc al moment de sortir i no tots han reincidit. Per tant, trenquem una mica aquest esquema i busquem aquest plantejament de necessitat. Si la necessitat implica que s'ha de fer una intervenció en un programa, el que sigui, això no pot determinar el Manel o el David o això ho ha de determinar gent molt molt formada molt formada quan eh, està per aquí la companya que vam anar a buscar els casos als serveis centrals nosaltres sabíem la taxa de reincidència que tenien aquestes persones i estàvem eh, afegint un seguit de dades que, que bueno que eren interessants de, de, de complementar per veure si ens donaven més pistes no. I com que era avorridíssim, perquè estàs allà mirant la pantalla aquestes històries, doncs un dels jocs que vam ficar és a veure si sabíem distingir, oi Marta, si sabíem distingir quins d'aquests casos eren reincidents i no reincidents. I al final encertàvem menys de la, menys de la meitat. Per què? Perquè quan llegies el testimoni de sentència, quan llegies la trajectòria, quan llegies tota aquesta història, era tan exagerat el, el nivell de, de història que hi venia la gent que hi havia al darrere, que, que nosaltres, que no érem no érem experts, doncs, no, vamos, ni aigua els li donàvem a aquestes persones. Per tant, eh, se n'ha de saber molt per poder, per poder discriminar i per poder fer una bona pista. I tot i saber-ne molt, tot i així, eh, no és una situació senzilla. Per tant, s'ha de posar moltes crosses. El que estem dient és això. Si estem detectant que hi ha moltes necessitats, intervenim en moltes necessitats. Però si veiem que són poques necessitats, encara que això creï alarma social, com a societat ens hem adus perquè si no el que entrenem serà amb en aquest populisme punitiu que tant critiquem. I per tant, una mica me callo. Jo, més, més que per fer una, una aportació substancial, per, per passar-los un capote als meus companys i que no responguin només ells, eh, només diré, Per eh, bueno, l'últim, sí, és avorrit la investigació, en si mateixa, recopilar informació eh, abocar la nova base de dades eh, aquesta acumulació d'informació és sumament avorrida però al mateix temps eh, en veure els resultats això resulta sumament apassionant ho dic perquè hi ha molts estudiants aquí i per tal de no desincentivar-los eh, Respecte el, els objectius que nosaltres ens hem proposat, almenys en la nostra investigació i que en certa mesura també coincideixen amb l'estudi que, que presenten els meus companys. Estem parlant de delinqüents del risc. Aquests delinqüents del risc necessiten, necessiten una atenció d'alta prestació. Si aquesta actuació d'alta prestació passa per una, un alliberament progressiu o avançat doncs que passi per aquí, superant la demagogia del populisme punitiu i l'impuls demagògic també moltes vegades de la demanda vehiculada, ja no dic social, sinó dirigida o, o vehiculada per, per molts mitjans de comunicació i alguns eh, entorns polítics. Però si passa per eh, limitacions, la de la presó o penes més severes, que passin per aquí també el que en definitiva de la nostra perspectiva eh, podem aportar en aquest sentit és que no pot haver cafè per a tots són diferents, tenen característiques diferents i hi ha un grup especialment significat de subjectes que concentren factors de risc especialment greus i aquests han de tenir un tractament diferenciat, més especialitzat respecte a la manca de personal eh, sí, òbviament de fet, un de, de les meves eh, demandes o propostes ha estat precisament que no només en l'entorn de l'execució penal, sinó prèviament hi hagi professionals que acompanyin aquest procés de presa de decisions. I, òbviament, també en l'exercici de l'execució penal també seria necessari més professionals, però també més formació per a aquests professionals i també un disseny o una aplicació més severa del, dels programes, més, més, eh, més que severa, més acurada dels programes. I parlo en coneixement de causa, perquè en aquest cas ja no parlo com a professor universitari, sinó com a operador del sistema, que ho soc. Um, bé, res més. Uh, tenia pendent uh, el tema de, del retorn progressiu, però considero que és una de les variables a tenir presents, però no l'única. David, t'agrairia, si plau que especifiquessis una mica més que vols dir amb una tasca més acurada dels professionals de tractament des de la teva visió, òbviament, clar. Bueno, no és, no és en absolut un atac. No, no voldria que es percebés així, si ha estat així, demano disculpes. El que en refereixo és que moltes vegades és necessari que hi hagi més temps, com apuntava la companya, que hi hagi una, una ràtio d'interns per professional que s'ajusti més als objectius del programa, i que les demandes per part de l'institució s'ajustin realment a la materialitat dels fets i al, al, a les necessitats en la prestació del servei que tenen els propis professionals. Eh, respecte a la formació dels professionals, doncs, eh, Considero que el nivell d'especialització d'excel·lència sempre és desitjable i que en aquest punt, tenint en compte la transcendència de la feina que fem, és una aspiració necessària. No sé si contesto a la teva pregunta. bona tarda. Els dos investigadors del primer estudi volia preguntar que ja que heu estat tractant el tema de, del risc amb el que tracta bueno, els factors de risc i heu vist quins són aquells que són més significatius, com faríeu vosaltres per afinar l'instrument de manera que pogués ser més sensible a l'hora de catalogar algú com el, amb algú amb el risc? Tenim, perdó, però tenim aquí a l'autor no, de l'instrument. No, encantat, encantat de participar, però tinc poques coses que afegir. Més enllà, quan heu parlat de l'especificitat, bàsicament també ho heu introduït, probablement no sigui tant canviar els elements del risc-canvi com complementar les valoracions des del punt de vista individual, perquè probablement el risc-canvi és un element, bueno, probablement no, s'ha construït com un denominador comú a tots els interns dels centres, per tant, com dèieu, tots, hi ha molta heterogeneïtat i probablement s'ha d'individualitzar molt. Això significa que possiblement s'hagin d'afegir avaluacions específiques, per aclar eh, aquesta sorpresa de que el delinqüent contra la parella i el delinqüent crònic doncs, tenen elements fons en comú, és doncs, que clar, és qüestió de mirar certes coses que uns tenen i uns altres no. Però en qualsevol cas, tenir evidències d'això és molt important perquè ens permet, diguem-ne, individualitzar més, que és el que deia la Marta al final, que penso que és una mica la clave i sempre un desig difícil de fer, però que al final hauria d'anar així, simplement incorporar noves estratègies, tècniques i ampliar doncs, la lupa de mirar les coses. No? Gràcies, Antonio. Bé, doncs... Sembla que fins aquí les preguntes. Moltes gràcies a tots per la vostra participació i per la vostra assistència.